Jo em presento, soc la Ivet Casadevall, soc la directora de la Fundació EMIS i doncs, aquesta taula rodona vindria a tancar una mica tot el que ha sigut aquest cicle de xerrades, presentació de pòsters, investigacions, workshops on parlarem una mica de com compatibilitzem aquest lleure i la descoberta de la natura i el turisme amb la preservació dels seus valors naturals. Ja s'ha anat parlant durant avui, durant ahir, que al final hi ha objectius de conservació, però l'ús públic també ha de ser inherent en els espais naturals i en els espais naturals protegits perquè la gent s'apropi i els conegui els seus valors naturals, però és evident que hi ha uns impactes i que aquests impactes poden ser perjudicials, i aquesta sobrefreqüentació cada cop ha sigut més present als nostres espais naturals i en els últims anys ha anat de pujada i per tant hem de fer aquest exercici que fa anys que parlem, de posar en comú totes les metodologies que s'han estat treballant, tot el funcionament, totes les gestions que funcionen i també una mica conceptualment parlar-ne i posar-nos d'acord de com gestionem aquest ús públic als espais naturals de Catalunya. Per tant, avui per poder fer aquesta mica de debat i agafar una mica les conclusions del que ha anat sorgint i de l'experiència que portem de molts anys ja treballant en aquest tema, tenim aquí a 3 persones. Tenim a la Sara Sánchez, que és ambientòloga i és la directora del Consorci per la Protecció i Gestió de l'Espai Natural Protegit de l'Alta Garrotxa. També tenim en Josep Vilasubirós, que és doctor en Geografia i és el director del Campus de Patrimoni Cultural i Natural de la UDG. I també tenim a la Maria Guirado, doctora en Medi Ambient i cap de secció de Patrimoni Natural i Política Forestal de la Diputació de Girona. Tots 3 han treballat en aquesta temàtica i molt i l'han viscuda i per tant avui aprofitarem la seva experiència i vivències per posar una mica de debat i de comentaris. Farem unes quantes preguntes que algunes us les dirigiré directament i d'altres les farem més en general o també les dirigirem directament però podeu afegir el que us sembli i finalment farem un torn obert de paraula per tothom qui vulgui fer preguntes a les ponents. Primer de tot, m'agradaria fer una pregunta introductòria que la dirigiria a la Maria, també des d'aquesta visió de la Diputació, que dona suport a la gestió d'espais naturals tant a consorcis com a ajuntaments, que des de la vostra experiència ens agradaria saber quin ha estat el cas o situació que millor exemplifica què és la sobrefreqüentació. Jo he estat pensant bastant, perquè ens vau passar abans una mica les preguntes i clar, aquí hi ha 2 maneres d'enfocar-ho. Per un costat, on veiem que es produeix aquesta sobrefreqüentació actualment, als gorgs, a les platges, a l'alta muntanya. Jo penso que és una mica de per tot, i quin ha estat el punt d'inflexió en el qual això ha succeït. Llavors, nosaltres, la nostra experiència com a Diputació, que som una mica la receptora de les inquietuds dels municipis, sobretot aquells municipis petits que no tenen tècnics o recursos per abordar-ho per ells mateixos, sinó que ens venen a buscar, veiem que hi ha hagut diferents punts. Uns que han estat més graduals, com és el cas, per exemple, el moment al qual en zones de muntanya, sobretot, passa d'anar-hi l'excursionista de tota la vida a anar-hi els corredors i tota aquesta gent, l'efecte Kilian Jornet, una mica. Aquest és un punt d'inflexió important que per nosaltres, com a mínim, com a receptors d'inquietuds, ha estat gradual. 2009-2010 va començar a augmentar. Després també, evidentment, tota la integració de totes les xarxes socials. No dic res que ningú no sàpiga, també ha estat una integració gradual i una que va ser sobtada de cop, que va ser la Covid. Llavors, aquesta sí que va canviar totalment el paradigma. Evidentment, com tots sabeu, la gent va començar a gaudir de l'entorn proper i el més esfereïdor va ser que després de la Covid això no va canviar. Ha continuat, en alguns aspectes fins i tot ha augmentat, en altres s'ha mantingut, però no ha anat a menys. Llavors tot això a nivell de l'administració local, que no té pràcticament competències, etc., la capacitat de reacció enfront un canvi sobtat com aquest és nul·la. Llavors, aquí entraríem en la segona qüestió que encara has de plantejar, de què és el que més ens preocupa i com abordar-ho. No sé si...
Sí, tant, clar, el fet de que hagi sigut sobtat doncs ja ha tingut un creixement molt ràpid, no? Després d'aquesta part hi havia la part gradual, com molt bé dius, i la part sobtada, i aquí ve la segona pregunta, no? Que potser també dirigir-la una mica a la Sara, de què és el que més us preocupa d'aquest fenomen de la sobrefreqüentació, no? Els que el viviu també sobre terreny. Nosaltres, bé, aprofito, gràcies per convidar-nos, i vull agrair la Diputació, va haver un moment molt crític amb la Covid i ens va donar molt de suport al Consorci de l'Alta Garrotxa. Vam veure que havíem de replantejar les... El director general ja s'ha fet greu, això, ara. Perdoneu. No et té saber greu, Marc, perquè ara explicaré per què. Durant la Covid vam establir unes sinergies amb la Diputació, teníem la vall de Seraniol molt col·lapsada, és un dels indrets més freqüentats de l'espai natural protegit de l'Alta Garrotxa, i de la mà de la Diputació vam intentar estudiar, fer un primer estudi de la capacitat de càrrega, que va ser la primera cosa que vam voler abordar, la capacitat de càrrega, i intentar planificar de manera diferent la gestió de la freqüentació a la vall. En aquell moment estàvem redactant la Carta Europea de Turisme Sostenible, la renovació, juntament amb el Parc Natural de la Zona Volcànica, i aleshores tota aquesta feina que vam fer en el mig de la crisi de la Covid doncs ens va alimentar tota una manera de fer diferent, una manera de treball, i que ha estat possible gràcies a la Direcció General de Polítiques Ambientals. Vale? Vull dir que aquí nosaltres com a consorci treballem de la mà de diferents nivells d'administració, de la Direcció General de Polítiques Ambientals, dels nostres ajuntaments, que tenim ajuntaments molt implicats. La Covid per als ajuntaments petits com el nostre, estem parlant d'ajuntaments com Sales de Llierca, Montagut-i-Oix, Albanyà, aquesta gestió de l'ús públic se'ls hi fa molt gran, i des del consorci, que som un conglomerat d'administracions de diferents nivells, doncs ens permet planificar aquesta gestió multinivell i amb una visió compartida. I creiem que això ha estat, diguem, el més important, perquè ens teníem un efecte directe sobre, evidentment, els valors i els objectes de conservació del Pla de Protecció de l'Alta Garrotxa, que estan definits legalment. Teníem un impacte sobre les comunitats locals, això va generar un problema molt gran, i tenim un problema greu d'ordre públic, que és molt punyent també, i aquí és una qüestió de gestió d'emergències, d'accions de seguretat en moments crítics. Per tant, per nosaltres, i evidentment la qualitat de la visita, és un dels impactes, és un dels efectes més importants. La gent que va a l'Alta Garrotxa necessita desconnectar, connectar amb la natura, i la qualitat de la visita en llocs massificats efectivament es veu molt agreujada. Per tant, hi ha una preocupació molt en l'àmbit social també, no? I de la qualitat de la visita. No sé si Maria o Josep us agradaria afegir alguna cosa. Què és el que en el vostre àmbit us preocupa més de la sobrefreqüentació en espais naturals? Bé, si agafo la paraula jo, doncs... Se sent? Sí? Va, perfecte. Jo volia introduir un altre element que, de fet, la Maria ja ho ha apuntat, no? Que és el canvi del perfil del visitant. No? Diguéssim, no és només una qüestió de nombres, sinó del perfil del visitant, que ja ha anat sortint també en totes les presentacions d'aquest matí. No? Com dèiem, als anys 80 o 90, quan jo anava a fer excursionisme a l'Alta Garrotxa, hi havia un perfil de persones molt vinculades a aquell espai, amb un coneixement profund sobre aquella realitat. No? I això generava una mena de relació amb l'espai i amb el territori molt diferent del que es dona en aquest moment. És a dir, aquell senyor podia anar a la casa de pagès, o anava al riu, o anava a la font, i sabia on anava, sabia per on havia de passar, fins i tot parlava amb la gent del lloc, hi havia un vincle amb el territori. I, en canvi, ara, no, en certa manera, algunes de les persones que acaben arribant a alguns d'aquests espais arriben pràcticament com si caiguessin en un paracaigudes, no? Pum! Cauen allà, però no en saben absolutament res. I cauen allà, mercès, doncs allò que dèiem, no? A Instagram, a les fotos, però no hi ha una informació. I això també ha sortit aquest dematí, o era ahir, perdoneu,
que comentaven que molta gent, fins i tot, l'única cosa que mirava era com arribar al lloc, però no arribava allà amb cap altra informació que aquesta. No? Clar, això ens genera un canvi de comportament molt important i una desconnexió del visitant amb l'entorn. I personalment, la meva percepció és que no només ha sigut l'increment de la freqüentació, sinó aquest canvi de perfil que ens ha generat molts problemes. I la meva experiència personal, i que suposo que potser molts de vosaltres us ha passat el mateix, és que et trobes en comportaments incívics d'una manera generalitzada en el medi. Jo què sé, i això són imatges meves dels últims 2 anys. No es pot banyar amb estanys d'alta muntanya, Sant Maurici, gent banyant-se. No pots passar per les zones de dunes, gent que fa running i passa per les zones de dunes perquè és més tou, la sorra és més tova i els agrada més que passar a l'hora de la platja. Fas un sender i et trobes gent fent trial directament pel sender. I així iríem. Això són imatges meves, i suposo que ho iríem repetint. Vull dir que tenim una realitat molt complexa de gestionar per aquest canvi. I aquest canvi va lligat a un canvi social molt profund que és la peça més difícil que tenim al taler. En tot cas ja m'hi extendré més si cal. Vols afegir alguna cosa, Maria? Bueno, el que em pot preocupar potser es pot resoldre després en un altre punt, no? Que és més tot el tema de com gestionar la dificultat en la gestió, però em sembla que això es pot abordar més tard. Perfecte. Molt bé. Doncs ara aniríem a parlar una mica més aviat dels impactes, els llindars que són sostenibles per a aquests espais naturals, i el primer, que també, Josep, si vols començar tu, si et sembla, entendre una mica quins són els impactes més tangibles i més rellevants que trobem de la sobrefreqüentació. Si parlem d'erosió, l'afectació a la vegetació, la fauna, la convivència amb les comunitats locals, si es saturen aquests espais naturals, quins impactes creus que podríem destacar? Bueno, aquest matí n'han sortit diversos, no? dels impactes més freqüents, per exemple, amb els espais d'aigua s'ha explicat molt bé els impactes vinculats als productes que utilitza la gent, o problemes de contaminació, els problemes d'erosió també han sortit, no? També cal tenir molt en compte la diferència a nivell d'impactes entre si parlem una zona més de muntanya o una zona més de litoral, especialment en les zones de litoral, aquelles imatges, per exemple, de la zona del Parc Natural del Cap de Creus eren molt eloqüents sobre els impactes sobre el fons marí, no? Hi ha multiplicitat d'impactes derivats d'aquest increment de la freqüentació. Jo crec que ha quedat força ben radiografiat amb les diferents ponències que hi ha hagut al llarg d'aquests 2 dies. No sabria, diguéssim, focalitzar-me en un d'específic. Potser sí, ens hem centrat molt en muntanya i bosc, i el tema del litoral, com ens passa en totes les qüestions de mar, ha quedat més en un segon pla, quan és una de les àrees amb més pressió per al model turístic que tenim, que encara sol i platja, tot i que s'està introduint el mateix model cap a l'interior, diguéssim, és el model dominant. Després suposo que parlarem dels instruments per intentar regular aquests impactes. En tot cas, doncs, ho deixo per després, que potser és on m'agradaria aprofundir una mica més. D'acord. Gràcies, Josep. Sí, a més, clar, com bé dius, s'ha fet una radiografia molt ben feta durant aquests 2 dies de que els impactes en són molts i diversos, però també ens agradaria preguntar a la Sara i a la Maria quina dimensió creieu que queda més desapercebuda pel que fa a la sobrefreqüentació? Tenim tot allò que és més evident, però què queda més desapercebut? Quins impactes també hi són que no veiem tan a simple vista? Jo els que estem intentant abordar, hi ha alguns que són molt evidents, tenim estudis que ens els posen en relleu, avui el que dèiem, aquests 2 dies s'han radiografiat molt bé, però ara, per exemple, des de l'Alta Garrotxa estem treballant aquells riscos, diguem, associats a la gestió d'emergències i l'autoprotecció. Ens trobem en zones molt massificades
i ens trobem que en un moment donat, en el nostre cas, bàsicament són grans avingudes o un incendi forestal, un gran incendi forestal. Doncs no tenim mecanismes, no tenim protocols per treballar-ho, i en llocs on podem tenir, en un lloc que és un cul de sac, podem tenir 800 persones en una vall molt estreta. Aleshores, hem cregut, ara ho tenim una mica ordenat, però creiem que havíem de treballar tot el tema de la gestió d'emergències, amb els cossos de seguretat, amb protecció civil, i estem abordant aquesta altra perspectiva, més enllà de la dels valors, que també ho estem fent, òbviament, perquè creiem que és aquest impacte intangible, aquella percepció del risc que la gent no té i que realment el risc és real, no? I aleshores estem encarant aquesta altra perspectiva vinculada a la gestió d'aquests espais protegits, que a vegades estan aïllats, on els accessos són difícils, on no tenim cobertura i on cal adequar un protocol comú entre els cossos de seguretat d'emergència i els informadors i els vigilants, que entre tots els organismes que estem treballant doncs tenim implementats al territori. I tant. No, jo crec que és molt interessant el que diu la Sara i va lligat a un altre problema, que són els accidents a la natura. Que això lliga també amb aquest canvi de percepció i aquesta falta de coneixement sobre els riscos a la muntanya, al mar, i per exemple en el cas de l'Alta Garrotxa és sovintejat que hi han d'accedir-hi els bombers o l'helicòpter, no sé, i això també té un impacte molt important sobre el medi si de manera recurrent aquesta mena de mitjans han d'accedir en zones altament sensibles. Durant uns anys van fer el seguiment de l'Àguila Daurada a l'Alta Garrotxa i un dels moments crítics a la vall de Sant Aniol i un dels motius, diguéssim, de fracàs sovintejat era que havien d'accedir de manera habitual els bombers amb l'helicòpter a rescatar algú, no? I això ens lliga amb una altra dimensió, que és la dimensió del risc, i que va lligat també a aquesta falta de coneixement i de percepció real dels riscos en zones o en espais naturals. Estic totalment d'acord amb el que diuen, però jo aquesta pregunta també me la plantejava des del punt de vista de que qui queda més desapercebut a nivell a l'hora d'actuar, no? O sigui, quan succeeix un fenomen com aquest de la sobrefreqüentació i tota la societat s'atabala i els ajuntaments, els polítics, etc. Al final, què és el que primer s'aborda? Quines són les prioritats i quines queden més relegades a últim nivell, no? Malgrat que jo crec que tots els experts, al final, avui i ahir, suposo, doncs, tot això que passa ja ho tenim identificat, no? Fins i tot això, no? Però jo crec que sempre, al final, es va abordant tota una sèrie de coses, no? Primer els riscos, els impactes més evidents, les queixes dels veïns, etc. Però al final el medi natural, la biodiversitat, penso que és la que al final queda relegada a últim lloc, no? A l'hora d'abordar, i encara que en aquesta sala la majoria de gent treballa per això, doncs els volums econòmics que es mouen en el nostre país o a la meva diputació o a la Generalitat possiblement no van per aquí. És a dir, l'impacte que genera la sobrefreqüentació abans s'acaba invertint en altres temes, no? Que també estan al voltant d'aquesta sobrefreqüentació, aquest impacte, però que no són el medi natural. Llavors, una miqueta, jo ho havia encarat més així, no? Doncs, què és el que queda més invisible? Doncs poder, al final, en el fons és això, perquè si és l'últim que abordem o el que abordem amb menys recursos, doncs és el més invisible, no? Bueno, no sé. L'impacte social és molt evident, no? L'impacte en la biodiversitat. Les molèsties als veïns... No és tan evident a simple vista. El tema aquest que ha dit la Sara és super mega important, però és veritat que quan hi ha un accident tothom s'hi volca perquè la societat no permet que passin determinades coses, però la davallada de la biodiversitat al final és un intangible que la societat o no percep o no li dona la mateixa importància o no té una repercussió immediata sobre la nostra vida, no? Aparentment. Totalment. Doncs, si et sembla, seguirem amb tu, Maria, que ja passaríem una mica aquest bloc més de polítiques, gestió i governança, on la pregunta que et volem fer des de la perspectiva també que s'ha fet d'acompanyament a moltíssims ajuntaments i consorcis en la gestió de l'ús públic, quins enfocaments de gestió creus que han estat els més efectius per reduir o ordenar la sobrefreqüentació?
Bé, jo parlaré una escala més àmplia, perquè penso que els toca als gestors del territori parlar de temes concrets, posar barreres, de distanciar, no sé, tots aquests temes més concrets que feu. No? Jo crec que el que més ha funcionat és quan hem cooperat administració local, administració de la Generalitat, consorcis, que no deixa de ser una administració supramunicipal, diputació, que també és una administració supramunicipal, amb la ciutadania, d'acord? És a dir, aquest equip és el que millor ha funcionat a l'hora d'intentar revertir les coses. També fer divulgació, treballar molt a nivell tant de les escoles com de les comunitats locals i també a nivell de país, la Generalitat sí que va fer una campanya molt forta a nivell de com accedir a la natura. Totes aquestes coses ajuden. El que passa és que és veritat que no són suficients i que ens falten eines legals al final. Perquè per més que conscienciem a la gent, hi ha sempre una fracció petita, però hi és que poden molt pocs fer molt de mal. Llavors, al final sempre acabem patant en la normativa restrictiva i tot i que políticament no agrada impedir que la gent faci coses i que no se sentin lliures, al final ha d'existir. Llavors el que sí que hem anat veient, i això segurament la Sara ho corroborarà, és que tot i que les administracions locals han fet grans esforços en fer ordenances municipals, si aquestes no són homogènies al llarg del territori i cadascú una miqueta fa la seva normativa, una mica la gent, clar, no ho acaba d'entendre. Llavors, creiem que és bastant important començar a tenir normativa, regulació o lleis per tot el territori, homogènies, que la gent vagi on vagi i sàpiga què és el que ha de fer. No pot ser que vagis a Sadernes i no puguis fer això, però vagis al Brugent i això sí que ho puguis fer i no puguis fer l'altre, perquè llavors la gent al final ens desacreditem nosaltres mateixos. Sé que és un gran esforç i és un exercici que ha de fer el govern, suposo, i que està costant moltíssim, però per aquí s'hauria d'anar. Perquè si no, no són més que pedaços. Tot el que anem fent. Els enfocaments de gestió més efectius, no sé si tu, Sara, des de la pràctica. Territori, des del territori, ens podries dir quins són els que més han funcionat, per exemple, en el cas de l'Alta Garrotxa? D'acord. Mireu, com ja us comentava, nosaltres vam canviar el paradigma durant la pandèmia. Justament estàvem redactant la Carta Europea de Turisme Sostenible i vam veure que havíem de canviar com el visitant s'acostava al territori. I aleshores, amb en Joan Pijuan, que és el director del Parc Natural de la zona volcànica, amb Turisme Garrotxa, vam dir, us imagineu, i vam començar a somiar, us imagineu que la gent, abans de venir a la Garrotxa, hagués de reservar? Ja es feia ja el Brugent, això ja s'havia fet al Brugent, però us imagineu que fos comú a la gran majoria dels indrets massificats i amb valors ecològics? I aleshores vam dir, ostres, el que no volíem era que Alta Garrotxa ordenés la freqüentació o la massificació i automàticament derivés tota una sèrie de persones a altres indrets de la comarca. Aleshores vam començar a treballar fort en el tema de la planificació de la visita. Volíem que el nostre visitant, sigui local o sigui de Barcelona o d'on sigui o d'Europa, fes aquesta planificació de la visita i vam posar en marxa un sistema de reserva prèvia. Per nosaltres era molt important perquè amb això ja modifiques el perfil de visitant. És un visitant que s'ha d'informar, o sigui, vas fent pedagogia amb l'ús mateix de la reserva. Nosaltres teníem l'avantatge que teníem ja un pla de protecció aprovat, per nosaltres això ha estat una eina fonamental, teníem unes ordenances que havien fet els municipis però que després la Generalitat va integrar en el seu pla de protecció, que trobo que és una aposta molt valenta i molt necessària per la gestió activa dels espais. Aquí la Maria ho ha apuntat, el tema de les eines legals és fonamental i efectivament el que calen, no ens enganyem, són recursos, abans ho parlàvem, sempre som els germanets pobres, no? Necessitem recursos humans en el territori i necessitem recursos
per dotar les infraestructures, per mantenir aquelles infraestructures, per dignificar aquests espais. Avui s'ha parlat en algun moment que estem molt acostumats a pagar per als serveis que es donen en ambients urbans, però no estem acostumats per tot pagar per aquells serveis que es donen en el medi natural, serveis d'informació, serveis de vigilància, serveis d'educació ambiental, i aquí hem de fer un canvi social i hem de fer un canvi de paradigma. I per nosaltres ara estem fent un salt, que això estem fent també de la mà de la Direcció General i a nivell de tota comarca. Hem començat a implementar un sistema de dades intel·ligent en tot el territori, amb sensors, amb la informació de les aplicacions de reserves que tenim ja implementat en 4 o 5 punts de tota la comarca i també a la zona de la Reserva Natural Parcial de la Muga. I aleshores estem veient com s'està movent la gent dintre de l'espai natural protegit i la comarca. Aleshores veiem, entenem els fluxos, hi ha fluxos que ens han sorprès, sabem quins dies de la setmana ve més gent, sabem quanta gent tenim en un moment donat en un lloc, a través de sistemes de wifi, i això ens dona dades que són crucials per fer una gestió proactiva i no reactiva de l'entorn. I efectivament aquí jo crec que és molt, molt fonamental tot el tema dels serveis educatius, que aquí sí que hi ha una aposta de la Diputació de Girona i del Govern per tenir uns serveis d'informació, de sensibilització, d'educació ambiental distribuïts al territori per anar canviant aquella consciència, per anar explicant els petits perquès de les mesures, algunes més grans, algunes més petites, i intentar posar en valor aquests espais naturals protegits i els serveis que desenvolupem. Moltes gràcies. T'agradaria afegir, Josep, alguna mesura? Gràcies, sí. M'agradaria afegir alguna cosa. Estic absolutament d'acord, Som la germaneta pobra. També hem de tenir en compte que vivim una situació de crisi social, que hi ha moltes necessitats en molts àmbits diferents i tothom demana recursos i tothom té els seus motius per demanar aquests recursos. Sí que hi ha, i a més, coneixedor, que el director general és una persona superimplicada, que ha treballat molt tots aquests aspectes, però que arrossega una herència difícil d'anar modificant, d'anar vehiculant. Perquè, per exemple, ens hem referit molt a la gestió de la freqüentació en el territori d'una manera molt general, genèrica, no? Però, per exemple, hi ha la qüestió de les diverses figures de protecció i com hauríem de vehicular o regular en funció de la figura de protecció concreta en la que estem treballant. I en aquest sentit, per exemple, cal recordar que a Catalunya tenim un percentatge molt petit del territori en figures de conservació, categoria 1, categoria 4. La majoria es vinculen a categoria 5 i 6, que són de desenvolupament sostenible. Per tant, els pocs espais que són figura de conservació, que representa aproximadament l'1% del territori, aquí s'hauria d'aplicar una política molt més estricta de regulació de la freqüentació. I després jo crec que una altra opció seria incrementar aquest percentatge de figures de conservació estrictes, perquè només tenim un 1%. Aquest és un exercici que faig a molts estudiants de geografia, en tinc alguns aquí, que han fet gestió d'espais naturals, comencem a dir, tenim el 32% de l'espai protegit. Vale, d'acord. Però quan analitzes en detall les figures, t'adones que tenim un percentatge molt petit en figures de conservació. I el segon exercici que fem és quan anem a veure els instruments de gestió. I veus que la gran majoria, doncs, això, no tenen pla especial, o tenen un PRUC caducat, vull dir que aquí hi ha un problema greu. I amb la banda de recursos, que jo no sé com està, vull dir, això ja són més reflexions meves, una mica dèiem, ara arribarà el fons de patrimoni natural, i tot això canviarà perquè arribaran una colla de diners que serviran per intentar començar a millorar aquesta situació perquè qui contamini pagui i això vagi al patrimoni natural, a conservar. No sé. I un altre tema que a mi
també hauríem de veure si es podria millorar o fer de forma més eficient és la taxa turística. Com la taxa turística podria revertir en temes de conservació i no en temes de promoció, que ja en tenim prou de promoció, diguéssim, em sembla. Bueno, aquests eren alguns aspectes que ens semblaven importants de posar sobre la taula. Moltes gràcies, Clara. La següent pregunta venia una mica més relacionada amb aquelles dificultats que ens trobem a l'hora d'implementar, que ja n'heu apuntat algunes, no? Perquè la falta de figures de protecció més elevades o la relació amb el tipus de regulació, el context de crisi social, que falten eines legals, no? Això ja apuntava una mica aquestes dificultats. No sé si en voleu afegir alguna que hagueu trobat especialment complexa d'implementar a territori més enllà de les que ja hem comentat. Jo crec que el principal repte que tenim és aquesta sensibilització, aquest esforç que hem de fer per acollir aquest visitant, perquè l'hem d'acollir. Entenem que no queda un altre, o sigui, els nostres espais naturals protegits tampoc podem obviar que fan una funció social, és un servei ecosistèmic, esdevenen un servei ecosistèmic cultural, hem de poder acollir de manera ordenada, però aquesta gent que ens arriba hem de buscar sistemes per fer aquest canvi de paradigma, sensibilitzar, treballar. Crec que és el repte principal, intentar fer aquesta feina. I jo també vull posar sobre la taula, com un aspecte positiu, és que la majoria de la gent que entra a Sadernes, a l'Alta Garrotxa, per Sadernes o ve a la Vall de Sant Aniol, estan agraïts de les mesures. Evidentment que hi ha un petit percentatge de gent que es queixa ara de pagar 6 euros, no? Quan, com deies abans, no? Anem a Barcelona i paguem 20 euros pel pàrquing, 100 pel branch, si tens fills, i si fas una altra activitat ja ni t'explico, si t'acabes gastant 200 euros, no? Però tu ja et fa mal pagar els 6 euros per anar un dia a l'Alta Garrotxa. La majoria de la gent reconeix els serveis, veu que allò està mantingut, que està net, que hi ha una gestió darrere. Vull dir que jo sí que vull posar de manifest aquest agraïment que la majoria dels visitants tenen en el territori, que ens ho fan saber a través d'aquests serveis d'educació i informació que tenim al territori. D'acord, això també era un tema que volíem abordar, no? Que a vegades aquestes mesures que hem comentat, que són molt efectives, poden ser molt efectives, però poden generar un rebuig social, no? Tu ens dius que la majoria doncs, hi ha un agraïment i un reconeixement. No sé si creieu que hi hauria alguna manera de comunicar millor la necessitat d'implementar aquestes mesures perquè aquesta part de rebuig social no hi fos tant, o si creieu que ja s'entén, no? Que hi ha una necessitat d'implementar, però sí que molts cops doncs, el que dèiem de la no entesa del pagament per serveis a medi natural, però sí en àmbit urbà. Jo crec que s'està fent molt aquest esforç d'explicar les coses. El que passa és que potser no arriba a tots els estrats socials, no ho sé. N'hi ha que potser són més complexos, no? Sí, i cada col·lectiu has de fer un acostament diferent. Sí. Evidentment, ara, per exemple, la Direcció General està liderant una comissió d'escalada amb els escaladors de l'Alta Garrotxa i estem buscant espais de trobada i d'acord. I evidentment, tu has de tenir un espai de treball amb escaladors i serà diferent del que tindràs amb els caçadors, que serà diferent del que tindràs amb un veí que té una explotació ramadera dintre de l'espai. Per tant, calen recursos per tenir equips del territori que puguin fer aquesta gestió més propera al territori, als interessos del territori, i veure com pots equilibrar i compatibilitzar, que al final, quan ordenem, no volem prohibir, el que volem és ordenar i compatibilitzar i establir unes ordenacions i uns límits i que tothom pugui gaudir d'aquest entorn. I el que cal és això, aquesta feina que a vegades és difícil i abans ho comentava l'Estela, no sempre que hi ha participació hi ha consens, no ens enganyem, però està disponible i ajuda a fer aquesta transformació i aquesta sensibilització. I que no siguin campanyes puntuals, sinó ha de ser una cosa constant, no? És una tasca més que tenen els espais naturals protegits, els gestors, ho han de fer constantment, donar aquesta
aquesta informació i aquest punt de vista i és picar pedra constantment. No sé. Molt bé. I anirem amb aquest últim bloc on parlem més de turisme i de món rural, no? Perquè al final doncs, acabem treballant inevitablement també des de la vessant de turisme de natura, no? Si volem, quan parlem d'ús públic en espais naturals, i recentment s'ha publicat un estudi on Espanya està a la cua de 61 països, no? On la relació i la connexió amb la natura entre els humans i la natura doncs estem molt enrere. No? Llavors ja ho heu anat apuntant que la preocupació era aquest canvi dels comportaments, del perfil de visitant, no tant la visita a la natura sinó el com l'anem a veure. Llavors, aviam si podem avui fer una mica de pluja d'idees de com creieu que podem generar nous imaginaris del que vol dir gaudir de la natura i com podem apropar a la gent a visitar-la d'una altra manera, no? Com ho podem fer, això, més els tres, qui es vulgui animar. Començo jo? Endavant. Molt bé. Sí, diguéssim, l'estudi que comentaves bueno, té molt interès i genera molta preocupació, evidentment. De fet, correlaciona, no? Si són societats, podríem dir, més materialistes i urbanes amb aquesta desconnexió, no? I posa doncs, Espanya com un model d'aquesta tipologia de correlació i més si són societats molt vinculades al turisme també, al turisme, que seria un altre vector. Suposo que si això ho extrapoléssim al cas concret de Catalunya, doncs estaríem en una posició possiblement de les pitjors dintre de l'Estat, pel model de societat que tenim. Tenim una societat doncs, molt desconnectada de la natura. I després jo veig que si això ho volem treballar, i ho hem de treballar, no tenim més manera que fer-ho des del sistema, evidentment, educatiu, pobrets, que els hi cau una altra responsabilitat a sobre, no? D'intentar fer-ho amb pluja fina. Aquest és el gran canvi que hi ha hagut. No? Com la meva generació, que ja és una generació de fa uns quants anys, no? Com arribàvem a aquesta connexió amb la natura era amb la pluja fina del dia a dia, no? Amb el contacte diari amb la natura, i això és el canvi de model que s'ha produït. No? Ara el contacte potser és més puntual i no és intens perquè no pot ser intens si només és puntual. Només pot ser intens si és continu. I aquest és un dels temes. I després, el tema de les comunitats rurals, jo diria que també les comunitats rurals han canviat molt, no? I s'han terciaritzat cada cop més, no? La residència a casa de pagès, les excursions en cavall, o no sé què, aquell model del passat de gent més vinculada al territori, no ho dic només des d'una visió romàntica, s'ha anat fent petit, no? Però en canvi hi ha gent jove, no? I gent amb iniciativa que voldria recuperar aquest model de relació i de viure del medi, no? I jo crec que això seria un altre element que ens dona arguments per donar suport a joves que vulguin tornar al medi rural per reconnectar amb el medi rural, que ens pot ajudar a reconnectar els altres joves amb el medi rural i alhora ens pot servir per recuperar alguns dels hàbitats amb més risc, no? Els espais oberts o coses similars. No? És molt fàcil de dir, tot això, però bueno, és una mica la visió poder més estratègica. No? Sí, bueno, incorporar la gent del món rural en el model turístic i fer-los partícips és superimportant, però aquí jo crec que obres un altre meló, no? que la gent jove tal s'incorpori i tal, però clar, tenim un problema, és que la gent jove no té accés, no? Al medi rural actualment. Sí. La gentrificació rural és bestial. Llavors, també la realitat econòmica de qui pot accedir actualment en el medi rural també fa que es modeli molt el tipus d'activitats que es donen, del públic que poden rebre. Jo què sé, jo he vist, per exemple, soc del Llémena i totes les cases que envolten la meva l'estan comprant milionaris que estan fent tots el mateix projecte, són turismes de luxe.
tots. I que la gent, no sé com arribaran, espero que no arribin amb helicòpter, però té pinta que podria passar, saps? Perquè és així, no? Llavors, com arribar com transformar el turisme des del món local quan no és la gent que viu no és realment món local, rural, vaja, és complicat. Penso que sí, bueno, que és l'ideal, però no sé pas. No sé com a l'Alta Garrotxa potser no és tan dràstic, però Nosaltres hem tingut demandes de fer un heliport al costat d'una casa és que m'ho imagino. a un sector concret. Per tant, comparteixo el que dius i també comparteixo el que diu en Josep de la pluja fina, la necessitat d'aquesta pluja fina. Fa 2 anys vam redactar el Pla Estratègic d'Educació Ambiental i Voluntariat. En Josep hi va participar activament i parlàvem molt del sentiment de pertinença. Com recuperem, hi havia moltes entitats, centres excursionistes, gent del territori, i dèiem com recuperem aquest sentiment de pertinença perquè la gent s'impliqui en aquesta gestió del seu entorn més proper d'aquest patrimoni natural. No? I aquí, fa 3 anys, també amb la Generalitat, vam crear la taula de voluntariat ambiental dels Pirineus Orientals i aleshores estem generant sinergies amb entitats que tenen ganes de fer activitats educatives i de conservació del patrimoni, sigui patrimoni arquitectònic, sigui patrimoni natural. Aleshores estem establint sinergies per començar des de les entitats, nosaltres directament, però també des de les entitats, a fer aquesta pluja fina a través de projectes vertebradors que tenen interès, des de restauració de pedra seca o, per exemple, estem fent un projecte amb voluntaris amb Creu Roja per accedir al medi natural. No? Doncs es tracta de fer aquesta pluja fina en projectes transversals i dotant els espais naturals, en el nostre cas, de mecanismes per poder fer programes d'educació ambiental, per implicar les escoles del territori i de l'entorn de l'espai natural protegit. I jo crec que, per exemple, el tema de ja sé que és veritat, Josep, estic d'acord, una altra cosa més per les escoles, no? Però si els hi dotes de recursos i de mitjans i els fas un acompanyament, doncs poden ser un motor per engegar coses i, a més, les podem vincular amb les entitats del territori i a partir d'aquí buscar aquests eixos que realment tinguin un significat per les persones, no? I fer que aquesta pluja fina vagi caient de manera no tan directa i tan, com us ho diria, tan evident, sinó fer-ho de manera més sutil i de manera allargada en el temps, però a llarg termini, i que vagi calant, no? I modificant la manera de com ens acostem al territori. Molt bé, moltíssimes gràcies. No sé com anem de temps, però jo donaria pas al torn obert de preguntes del públic per si algú té ganes de participar del debat. Ui, va. Ai. Vale. Cristina, on te tinc? Aquí. Bueno, molt interessant i molt d'acord amb el que ha anat sortint. Jo tinc un dubte i és que estic molt d'acord i des de l'entitat ho estem veient, la necessitat de connectar la gent amb la natura. A banda de les escoles, que hauríem de reduir aleshores el currículum si li afegim més coses, no només són recursos, també és demanar... Però hi ha una cosa que és interessant i que no ha sortit i és ruralitzar les ciutats, és a dir, per què la gent ha d'agafar el cotxe per anar a estar en contacte amb la natura, i més quan després es queixa si ha de pagar un pàrquing, no? Sobretot certs sectors socials. Què en penseu de la necessitat d'acostar també espais naturals, jo no dic ja jardins, dic espais naturals a les àrees perimetrals de les ciutats que et facilitarien reduir la càrrega en els espais naturals que potser tenen més valor, de conservació vull dir, i acostaria la natura a aquesta pluja fina que la gent que vivim a poble la tenim cada dia, no? Des de la finestra. No sé. Sí, jo trobo molt interessant. De fet, doncs, tot el tema de la infraestructura verda ja s'està treballant molt en aquests aspectes, no només en àmbits d'espais protegits, sinó precisament a les zones urbanes i periurbanes,
per fer aquest coixí o aquest tampó de pressions antròpiques, però també per la mateixa biodiversitat. És a dir, no només s'han de concentrar la biodiversitat en espais naturals protegits, sinó també en aquests altres espais també tenen una funció important, no només de corredor biològic. Vull dir que sí, i tant. I tant, i tant. Moltes administracions ja estan treballant, l'àrea metropolitana de Barcelona està treballant molt en aquests temes, el DIVA, des de la Diputació de Girona encara no ens hem posat en les zones urbanes periurbanes, no sé la Generalitat què està fent amb aquest tema, però s'hi està treballant, sí. El que passa és que és un tema complex, molt complex, perquè des de Diputació sí que hem començat a fer tot el tema de les infraestructures verdes, els PMIF, li diem, que són plans d'infraestructura verda municipals, on posem de relleu tots aquests espais periurbans amb interès, però quan fem tots els processos de participació ciutadana hi ha bastant conflicte dels usos que es volen donar en aquests llocs entre les diferents tipologies de persones o d'usos que en fan, etc. Però s'hi està treballant i esperem que els propers anys puguem tenir aquests PMIs de tots els municipis, de les comarques gironines, i començar a treballar ja directament en aquest aspecte. Aquí, jo volia dir, no només, aquí a Girona hi ha el Gironat, no? Que també, sí. aniria precisament en aquesta línia, no? I suposo que després hi hauria d'haver-hi alguna estratègia mediàtica per compensar l'efecte Instagram en alguna banda, que suposo que devia ser una forma de revaloritzar aquests espais més propers, no? Que la gent també hi vulgui anar a fer fotos a la vora, no només a Sant Aniol. Sí. Jo, Víctor Sazatornil, del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. Jo volia fer una reflexió i m'agradaria veure què en penseu una mica, no? O sigui, heu comentat, i és veritat, hi ha un procés que s'està perdent una mica aquest vincle emocional, no? Una mica amb el territori, amb la terra, no? S'està, com has dit tu, terciaritzant en bona part de les activitats al món rural, molta gent que ara s'està fent les cases no tenen aquest vincle, no? Són gent amb diners que diu mira vaig allà a passar el cap de setmana i tal. O inversors. I plantejàveu com que de recuperar aquest vincle, aquest arrelament al territori. Hi ha una ruralitat passada que s'ha anat perdent. Jo el que volia una mica comentar és que, per contra, a mi m'està semblant veure en els últims temps que els romanents d'aquest món rural més arrelat al territori s'estan veient últimament signes i senyals d'una creixent, per part d'aquesta ruralitat més arrelada, d'una creixent animadversió a tot el que són polítiques de conservació i fins i tot el patrimoni natural, segons com, no? I, per tant, no sé com encaixa realment això, miro tu perquè és una mica el discurs que tu deies, recuperar aquesta ruralitat, però s'haurà de fer d'alguna manera perquè on queda aquesta ruralitat no està quedant tampoc molt, diguéssim, d'una manera molt no sé com dir-ho, procliu a acceptar aquesta convivència amb aquest patrimoni natural i amb aquesta natura. I m'agradaria saber què en penseu d'això. Gràcies. Uau. Touché, que deien que eren francesos. Sí. Ostres. Jo em referia... Suposo que hi ha de tot. També hi ha, suposo, algunes persones que s'han fet portaveus del món rural i potser només representen una part molt concreta d'aquest món rural i han volgut agafar una mica l'altaveu i fer-se això, dir jo sóc el món rural, no? De certa manera. I hi ha altres perfils de gent que viuen al món rural que segur que són aliats d'una conservació del patrimoni. I jo deia, sobretot, també pensava amb els joves que intenten obrir, diguéssim, nous projectes de vida en el medi rural i que van molt, i que venen moltes vegades de formacions ambientals de grau divers, que sí que es podrien ser uns grans aliats
i més quan parlem de tots els temes de despoblament rural, de fer-hi front, no? Un altre argument a favor de donar-los suport seria aquest, no? Seria aquest. Però això, jo crec que tampoc hem de confondre els que surten als diaris amb tot el món rural, però sí que aquests que surten als diaris tenen la capacitat d'influència per penjar-se aquesta medalla, no? Però sí, i això és veritat. Després, clar, parlaríem de la deriva en general que s'està donant a nivell d'Europa i a nivell mundial en temes de polítiques de conservació, en temes de polítiques socials, xenofòbia, homofòbia, totes les fòbies que vulguis, que és una veritable catàstrofe. Sí. Jo és que vull reforçar el que ha dit en Josep, perquè realment hi ha una sèrie de persones que es fan representants del món rural però no representen el món rural o no ho representen en la totalitat. Aleshores, això nosaltres ho hem vist a l'Alta Garrotxa, això passa. Jo tinc una relació molt estreta amb moltíssims propietaris, masovers, veïns de l'Alta Garrotxa, però són persones que no surten als diaris. Són persones que treballen amb tu en el dia a dia. Aleshores, i moltes de les polítiques que estem aplicant al territori les agraeixen. Sobretot, és veritat que ho deia la Maria, ho agraeixen per una gestió més de l'ús públic, per la convivència amb les activitats agràries, però hi ha com una intencionalitat en generar una contraposició entre el món rural i el món de la conservació que jo diria que no s'ajusta del tot a la realitat. Nosaltres treballem amb ramaders i treballem conjuntament. Evidentment no estem d'acord amb tot, és impossible. Hi ha coses que els preocupen amb ells, que nosaltres hem de gestionar, altres coses que no tenim capacitat, però treballem molt conjuntament, per exemple, amb l'activitat ramadera, que és la principal activitat econòmica a l'espai, i tots els nostres objectius és per generar ponts entre el que és la conservació del patrimoni natural i aquesta activitat agrària que predomina en el territori. Per tant, jo volia reforçar això que diu en Josep. Amb en Josep hem treballat molts anys en tema d'espais oberts, paisatge mosaic, i intentar generar aquests ponts. I la realitat és que el dia a dia és molt diferent al que surt a les notícies. Sí, a mi també m'agradaria afegir una cosa, que crec que hi ha un repte molt gran i que vosaltres ja l'abordeu molt també, o nosaltres, no? També com a Fundació EMIS, que també hem participat en molts processos d'aquests, des de l'administració, gestors del territori, entitats, que és generar aquests espais heterogenis de debat. La homogeneïtzació porta a la polarització. I aquí és quan es veu aquestes puntes de desavinença, però en molts espais en els que hem treballat, en els que hem posat tots els actors del territori en comú, és on hem vist que mirant-nos cara a cara, no? I de tu a tu, i parlant de les problemàtiques que veuen uns i altres, es dona aquesta empatia i després es porta a pensar solucions col·lectives i des de la intel·ligència col·lectiva. No? L'espècie humana s'ha desenvolupat a través d'això, i ara sí que potser estem en una època en la que s'està sectoritzant més les visions o els col·lectius, i aquí hi ha un repte de l'administració, però també social, de tendir cap a retornar a aquests espais, de repensar-nos col·lectivament i on la visió heterogènia faci arribar a les decisions més intel·ligents, que quan fem gestió d'espais naturals, els processos participatius els fem per això, perquè al final quan ens asseiem tots junts solem arribar a quina és la conclusió que beneficia més tant socialment com a medi natural, no? I hem de tendir cap aquí, no hi ha una altra. Gràcies. Llavors, en base a el que heu respost, penseu que potser donar visibilitat, que no estan prou visibilitzats aquests casos més d'entesa o d'haver-se posat d'acord amb dues polítiques, no? I que, segons el que dieu, potser fins i tot serien els casos majoritaris, no? I penseu que donar una major visibilitat a aquests casos podria potser ajudar a resoldre una mica aquest problema? Jo crec que sí. El problema o la qüestió és que moltes d'aquestes persones de relacions d'èxit no volen ser visibilitzades. No volen aquesta confrontació oberta amb altres col·lectius. Aleshores, això s'ha de respectar, perquè tu tens una bona entesa des del moment en què portes, ho dic així, 20 anys treballant i tens
diguem, converses de confiança a l'entorn d'un fuet, no sé com dir-vos. Però allò queda allà. Aleshores, tu tens bona relació, però hi ha coses que ells no volen que es visibilitzin, perquè no volen aquesta confrontació amb un veí poder, no? Aleshores, o amb una gent que opera al territori. Això és la part més difícil. Sí, jo crec que hi ha bastant d'això. Sí. Vull dir, hi ha tot un sector, però no tothom del sector és així. No. I a voltes és més mediàtica la polèmica que no l'entesa, no? Que això també ens hem de reeducar entre tots i totes en comptes d'anar mirant les notícies que hi ha discrepància i donar-li una mica més de visibilitat entre tots a allò que sí que funciona. Hola, en la mateixa línia també dos preguntes que us volia fer. Una era, clar, jo visc al Solsonès i la impressió de vegades també hi ha enteses, també allà hi ha moltes masies, amb gent connectada al territori, però també, no sé, de vegades proper a Lleida, no sé, fa 2 dies estaven manifestant els agricultors a Lleida queixant-se de les cepes, no? Clar, llavors, no sé, jo penso que a Catalunya potser també hi ha com diferents visions, no? Des de sempre hem tingut a Girona, potser hi ha una manera, un tarannà diferent que el que hi ha més a la zona de Lleida, i així no sé si esteu d'acord. I llavors l'altre és que jo veig que realment aquests pensaments, aquestes polèmiques que s'estan incrementant, allò més la polèmica que la solució amb les xarxes socials. Llavors jo veig que des d'aquí aquestes ganes de polèmica, l'extrema dreta, a l'anar en contra del canvi climàtic, tot això realment està calant molt fort a la societat, als infants, i no ho podem menystenir, que jo penso perquè ara hi ha adolescents que realment veuen unes imatges i veuen unes coses que fa que tinguin uns pensaments molt bèsties, i realment no sé si des del món més conservacionista hi podria haver aquesta contraofensiva amb xarxes socials de la mateixa manera que la ultradreta i tot aquest sector tan bèstia realment ha arribat a calar tan fort i ha ajudat a pujar. No sé, és com utilitzar les mateixes eines, no sé fins a quin punt veieu possible o sa. Això potser la Ivet és qui més pot respondre. Sí, està clar que necessitem un contradiscurs per fer front a això, perquè ara mateix les xarxes tenen propietaris i els algoritmes tendeixen cap a unes bandes concretes. Llavors, fa temps que ho diem, que necessitem influencers de conservació, o sigui, persones, i aquí sempre jo faig servir com la cosa de que necessitem que les eines dels dolents les fem servir els bons, no? I gent que en sap de màrqueting i gent que en sap de treballar per construir contradiscursos i fer servir aquestes eines per fomentar un altre tipus de discurs, perquè si no els que les saben fer servir les fan servir bé, només hi ha un discurs molt extès. Llavors, xarxes socials, sí, 100%, ara mateix és el lloc mediàtic més potent. També és molt complicat perquè hi ha una quantitat d'informació indecent i destriar-la és difícil, però està clar que no podem deixar aquestes eines només en mans dels que tenen discursos en contra de la conservació, no? Sinó que hem de jugar un contrarol. Per molt complicat que sigui, s'ha de tendir cap aquí. I tant. Totalment d'acord. No puc afegir res. No queda res més a fer. Però és que no, a vegades, jo parlo per nosaltres, a vegades no ho sabem fer prou, no tenim els mitjans per fer-ho amb aquella visió tan estratègica que utilitzen determinats sectors. Aleshores som una mica, en el nostre cas, molt naïfs utilitzant les xarxes. Potser fins a dia d'avui el nostre sector s'ha basat molt en protegir la natura i en estudiar-la, i no ha estat dins dels nostres equips aquesta tipologia de professions que ens poden ajudar a divulgar millor, tot i que els centres de recerca cada cop ho esteu fent més, però potser les administracions, que sempre anem una mica mancades de personal, i no hem inclòs professionals del medi ambient especialitzats en divulgar, i aquesta és una assignatura pendent. Ho intentem, però no estan dins els equips, no? Va subcontractant i per tant són coses puntuals i no és permanent.
Sí, el que deia l'Ivet dels influencers, jo crec que és molt important, perquè pensant en els joves, no? Una cosa que digui el Consorci de l'Alta Garrotxa o la Diputació de Girona, que avorrit, no? Totalment. Quin pal, no? Ha de ser algú que connecti Però costa més... molt, això, ho sé. canviar. No, jo és ara només la reflexió aquesta, no? Diguéssim. Nosaltres proposem de contractar un influencer i ens ho tiren pel cap, o sigui, mireu la pàgina web de la Diputació. Feu una comunicació molt clàssica. Segur. Suposo que és part també del problema de que tinguem una estructura d'un tercer sector ambiental tan feble a Catalunya, no? Que és un altre mirall d'aquesta feblesa amb els instruments de planificació, amb les figures. És una mica, part del mateix problema, no? Sí, de fet, la professionalització del tercer sector ambiental també és aquesta taca d'oli que pot ajudar també molt a territori, més enllà d'allà on arriba l'administració, que per això existim, no? Totalment. D'anar cap aquí. Sí. Tenim aquí una última intervenció i anirem a fer la cluenda. Molt bé. Bé, jo no volia parlar, però perquè aquí hi ha gent molt professional i molt entesa en el tema de conservació i d'estudis, que m'ha agradat molt. Jo parlo des de la vessant d'educació, a primera línia, com des de secundària, per tant, ESO i batxillerat, i el que veig és que sí que seria un lloc per actuar, per fer feina, però amb els anys que he treballat de professora de biologia i geologia, molt interessada en el tema d'educació ambiental, he hagut de, com ho dic, lluitar contra corrent, i és el meu àmbit. I tinc els adolescents allà davant meu. I com treballes? Treballo perquè vull, allò. Però si no vull, ningú m'ho diu, perquè el sistema no està el tema educació ambiental com a currículum obligatori en majúscules. És a dir, jo parlo amb companyes de biologia i geologia i em diuen no, jo aquest tema no el faig. I no vull criminalitzar ningú, però és que el sistema és tan fort que jo ho he fet perquè ho visc amb passió i m'acabo de jubilar i ho vull seguir fent. Perquè és que és necessari, és que és més important que l'assignatura d'economia, perquè sense natura no hi ha economia. I és que ara ja està, però ho deixo en l'aire. Però com eduquem els nens, els infants, adolescents? Com els eduquem? Jo soc a Lleida i aquí hi ha un sector de Lleida que també m'ha impressionat molt i no vull dir res més, però és que tinc moltes coses a dir. I clar, jo he treballat molt aquests últims anys amb el grup de la Paeria que treballa a l'educació ambiental, però és que és un grupet de persones que també estan allà i que fan tot el que poden, però fan el que poden amb gent que volem col·laborar i a vegades però és que és una coseta que queda tan allà que dius no sé si hem fet feina, no ho sé. I com està la societat? Bé, que aquí s'hauria de fer molta més feina i a vegades no sé com, perquè jo ho dic des de dins. Ja està, ho deixo. Jo et volia comentar que insisteixo en la pluja fina. Nosaltres ara això ja ho hem detectat a Garrotxa i a Empordà i ara estem fent un treball amb els instituts, amb formació professional, en determinades disciplines o mòduls o graus que podrien estar relacionats, jardineria, que no té per què estar relacionat, però llavors estem fent aquesta feina. Per exemple, avui he parlat amb el director de l'Escola Pia d'Olot, precisament quan venia amb el cotxe, per veure com podem establir sinergies per encarar aquesta preocupació que hi tenia i que és exactament la mateixa que tens tu. Com podem apropar els nostres joves, que els tinc aquí a l'institut, i l'IES Garrotxa també, com els hi podem explicar la feina que esteu fent des dels espais naturals, perquè és important ordenar-los, quins valors tenim, quins filons d'ocupació pot haver en el futur relacionat amb això, no? I fer una mirada diferent, no? I precisament ell em traslladava exactament la mateixa preocupació que
i ens demanava ajuda, no? I ho farem amb el Parc Natural de la Zona Volcànica i nosaltres per intentar seguir treballant amb aquesta pluja fina. Però aquesta preocupació, bueno, jo ho dic com algo positiu, no? Un director d'un institut està igual de preocupat que tu per aquesta falta de sensibilitat que sembla que està molt reduïda en un sector molt concret, en persones molt concretes, i que ell té la voluntat de fer aquesta pluja fina dintre del seu centre, no? Bueno, doncs és com un bri d'esperança, deixeu-m'ho dir així, no? Una miqueta. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes per enriquir el debat. Gràcies Maria Josep i Sara per participar-ne. Intentaré fer un resum molt humil de les idees que m'han semblat que ens podem emportar cap a casa avui. Evidentment, la sobrefreqüentació és un fenomen que ens preocupa, que va començar com a gradual i de cop més sobtat, no? amb la Covid, que ens preocupa aquest canvi de paradigma, d'usos i de comportaments. Per tant, no és tant el què, sinó el com fem aquesta visita a la natura. Hi ha un impacte social molt evident i el que potser queda més desapercebut són els riscos o l'impacte a medi natural, que hi ha mesures de gestió efectiva que funcionen, com són la coordinació i la xarxa que hi ha entre tots els actors del territori que lluiten perquè aquest ús públic sigui compatible amb la conservació, eines de divulgació, educació, informació ambiental a territori, planificació, que sobretot ha de ser proactiu i no reactiu, que hi ha unes dificultats evidents, sobretot legislatives i d'unificació de criteris, però que també socialment cada cop s'entenen més aquestes mesures que s'estan implementant i insistir en que una bona manera de seguir treballant és amb la pluja fina, ens quedem amb la pluja fina des de l'educació, amb aquest arrelament al territori, que potser hem de començar ja amb el neo rural, a donar-li la volta, i que per tant, i per acabar, que l'ús públic ha d'existir i s'ha de fer compatible amb aquesta conservació de medi natural, per fer virar aquest paradigma, perquè l'única manera que recuperarem el vincle amb la natura és tenint-hi contacte. Moltes gràcies i donem pas a la finalització. Sí? Gràcies. Bueno, molt bé, els ponents. Jo, per aixecar una mica aquesta depressió que ens han posat, ara que ve el cap de setmana, a veure si ho aixequem una mica, perquè si no, marxarem aquí cap a casa. D'entrada, dir-vos que estic molt content d'estar aquí, em fa molt feliç per la temàtica, perquè estem a Girona, perquè no hi ha tractors a fora. Em sembla estupendo el clima i també el debat que s'ha fet. I de fet em sembla molt interessant com l'heu abordat aquest debat. Inicialment hi ha hagut moltes peticions, semblarà que se m'ha interpel·lat i em dono per interpel·lat. Però precisament perquè el que demostreu amb aquestes jornades és que el nivell està altíssim. Realment aquí estem davant d'una capacitat de treball brutal de totes aquestes entitats, institucions que esteu treballant en aquest àmbit, i us diria que puc assegurar que això són projectes d'èxit perquè segurament a Catalunya, si no haguéssim fet tot el que s'ha fet en els últims 4 o 5 anys, en aquests moments no estaríem així aquí. No estaríem parlant dels estudis que estem fent, no estaríem parlant dels resultats que estem tinguent. Estaríem davant d'una situació d'emergència, no sé com li dirien, emergència de sobrefreqüentació, i estaríem davant d'una situació de caos. I us ho dic perquè tot això que parleu té un rerefons que és una realitat administrativa d'uns municipis petits que tenen poca o nul·la capacitat de gestió en aquestes problemàtiques i que veuen cada any com 10 vegades la seva població arriba en el seu territori. Jo disculpeu perquè és molt probable que me'n vagi cap a la part tècnica, i ja ho sabeu que és el que té quan la cabra va pel monte, diuen, no? Dit això, podem dir que hem treballat molt bé per diversos aspectes. S'ha parlat molt de recursos, de posar recursos sobre la taula, de la necessitat de més recursos. Bé, aquí puc dir que la Generalitat de Catalunya posa cada any 2,5 milions d'euros a això del Fons del Patrimoni Natural i això es nota en tant que no se sent. 70 informadors arreu de Catalunya, guardes, campanyes de comunicació, ordenació de rutes, etc. I tot això, la gràcia és que no se sent. Perquè el problema és que sovint escoltem només allò que fa soroll. I hem perdut la capacitat d'escoltar el silenci.
I aquí hi ha molt de silenci. I si hi ha molt de silenci no és només per als diners que ha ficat la Generalitat, sinó perquè des del primer dia els companys de la Diputació de Girona van ser uns aliats. Però també ho són els de la Barcelona i els de Tarragona. I també ho són el conjunt de consorcis, parcs naturals, els nostres tècnics a territori que dia a dia fan aquesta feina de coordinació, perquè no és només una qüestió de recursos, és també una qüestió de capacitat d'organitzar-se. I això és un aspecte que sovint obviem, que és que quan demanem més recursos normalment el que estem demanant és organitzar-nos millor. I els recursos l'únic que porten és més entropia a vegades. No vull dir que no hi hagi un dèficit de recursos cap a la conservació de la biodiversitat, dic que sobretot el que ens fa falta és tots remar a la una. I aquesta és la gran qüestió que necessitem abordar com a país. Per això, la voluntat d'establir espais de coordinació, de treball, conjuntament, les diferents institucions, ja sigui a nivell interadministratiu, però també de col·laboració amb el tercer sector i amb el conjunt de la ciutadania, és clau. És clau perquè a fer soroll no guanyarem. Això ho hem de tenir molt clar. El que guanyarem és a fer país. Perquè aquells que fan soroll molts cops no fan país. I perdoneu que havia de fer una mica de míting aquí perquè m'he quedat amb les ganes de dir-hi la meva. És en aquest sentit que celebro molt aquesta capacitat d'autoexigència de les persones que esteu... Bueno, que jo he vingut una estona, però en tota aquesta estona he vist un alt nivell tècnic, una alta capacitat d'autoexigència, una gran capacitat també d'anàlisi i de reflexió i també una autocrítica que és òbvia que hi ha de ser, però que també s'ha de posar en relleu tot el que s'ha fet. I aquí jo vull posar de relleu aquestes feines que donen resposta a un creixement d'una població, Catalunya, que fa 50 anys eren 6 milions i d'aquí 20 anys seran 10 milions. I aquesta transformació és una transformació que no la podem analitzar des d'un punt fixe, és un vector variable i que haurem d'anar-nos adaptant. Aquest és el gran repte, l'adaptació als canvis en els corrents, no només pel que fa a la xifra del volum de població, sinó a la procedència, les tradicions, la cultura i l'evolució d'aquesta població. I només ho podem fer en base a aquesta coordinació, aquest treball conjunt, aquesta cooperació que demostrem en aquest territori que som capaços de fer. Malgrat que l'autocrítica hi és important i que a vegades ens pugui desmoralitzar. També és important tenir present que la conservació de la natura no la fan només els que conserven la natura. La conservació de la natura l'haurien de fer cada un de nosaltres, cada un dels catalans, cada un dels visitants. I per això és important transformar aquesta visió de que només contemplem els diners o els recursos humans o les capacitats de treball en relació a la conservació de la natura analitzant aquells que van directament a la conservació de la natura. Cada cop menys hauria de ser així. Al meu entendre, no hi hauria d'haver una política de conservació de la natura, sinó que totes les polítiques haurien de conservar la natura. Hem d'aconseguir incorporar-nos en les polítiques sectorials, hem d'aconseguir treballar dia a dia perquè cadascú entengui que, igual que no pot contractar un infant de 14 anys o de 13 anys en el seu lloc de treball, no pot malmetre la biodiversitat perquè afectarà a les generacions futures. I estem davant d'una situació de guerra cultural, ho podem dir així. No estem parlant de si visions d'esquerres o de dretes últimament ja, estem parlant de curtterminisme versus llargterminisme, estem parlant de totalitarisme versus capacitat de decisió. És aquí on estem com a societat. I per tant, reivindicar la necessitat d'un medi ambient sa, un medi ambient digne, no és reivindicar la presència o absència d'una espècie, el llop, com a element cultural o com a element estètic. No, és reivindicar el nostre benestar, és reivindicar la nostra salut, és reivindicar la nostra educació. Per tant, no podem desar aquesta reivindicació en un calaix atenent a altres aspectes, sinó el que hem d'englobar-la, ficar-la com una llavor a dintre del conjunt de les polítiques sectorials i treballar des d'aquesta transformació. Una transformació que és evident que no serà fàcil, que no serà vista, però que és la real, perquè és una revolució silenciosa i és el que hem d'aconseguir. Amb això, des de la Generalitat treballem des de fa un temps ja reorganitzant-nos amb una subdirecció de Persones i Natura que té per objecte col·laborar amb el conjunt de les polítiques sectorials. Treballem amb els diferents
organitzacions, com bé ha dit abans la Sara, treballem amb federacions d'excursionistes, d'escalades, turismes, etc. Perquè no hi ha sectors bons i dolents. Hi ha sectors capaços d'incorporar o no incorporar el vector de la biodiversitat. Hi ha sectors que saben aprofitar aquesta ocasió per fer-ho part del seu ADN i n'hi ha que encara no són prou madures. És obvi que hi ha mons rurals que encara resisteixen a entendre quina és la situació de crisi ambiental global en aquests moments. Però és obvi també que el debat no es tracta de parlar de si un pagès menys, sinó de parlar de quin és el nou model agrari del país. I aquest és un debat que hem de fer conjuntament, perquè el model agrari el fem tots, no només el fan els pagesos o els tractoristes. El fan també els treballadors del camp, que molts d'ells no poden votar. El feu també tots vosaltres en pagant els vostres impostos i decidint on van els vostres impostos. I el fa també el conjunt de l'economia, decidint si aposta per un model amb un valor afegit o no. Per tant, no entrem en aquesta situació de desesperació. I ho dic perquè una mica m'he trobat amb aquesta por al cos avui, de pensar que no ho estem fent bé. Estem fent tot el que podem i ho estem fent bé. El problema és que no se sent. El problema és que no es veu. Però de veritat, no defalliu. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Marc. Doncs ara sí que ja arribem al final d'aquest simposi. A mi m'agradaria agrair, en primer lloc, als espais naturals que han acollit el projecte, els 4 aquí a Catalunya i els 10 a altres comunitats autònomes que no hi són aquí, però que han aportat el seu equip, temps i recolzament perquè aquest projecte arribi a bon port i que sense ells això no hagués estat possible. On està la Sara? No la veig? Bueno, anava per ella. Allà, Sara, per tu. Avui ets tu, ahir hi havia els de la reserva. Després també agrair a la Diputació de Girona que ha fet tot un camí que ha portat els antecedents perquè aquest projecte neixi i tingui un punt de partida, doncs tota la feina prèvia feta. A totes les persones que d'alguna manera o altra han col·laborat al llarg d'aquests 2 anys de projecte i han aportat el seu coneixement o suport. Y también, sobre todo, y ahora cambio un momento al castellano para que me entiendan también los que han venido de otras comunidades autónomas de SEO, a todo el equipo técnico que ha participado en el proyecto, que ha sido muy buen equipo y que espero que podamos seguir trabajando juntos en un futuro y que este no sea el último simposio d'Ecologia del Lliure. Moltes gràcies i podem sortir a dinar plegats i encara teniu els pòsters penjats per si els voleu veure i parlar amb els autors. Merci.